Aquesta sardana, l'any de 90, doncs l'ha composta en motiu del seu 90è aniversari, que va ser el passat 6 de juny del 2019, i l'ha volgut estrenar aquí amb tots nosaltres. Teixidor aquest any ha arribat a la semifinal del concurs de la sardana de l'any, guanyant la 5a eliminatòria de l'edició d'enguany, amb una sardana que també va estrenar aquí l'any passat, que es titulava Anhels de Joventut, i esperem que aquest any també arribi a la sardana de l'any de l'any que ve. Copla, quan vulgueu, endavant. Bye.